Jair Domínguez. El rep. El rebo, Jair. Aquí, Peyu. Aquí, Neus Rosés. Em trobeu, compàs? Doneu-vos molt bé. Tenim un codi vermell. Operació Puig Pardines en marxa. Repeteixo, operació... El búnquer. ...1957, Newcastle, Anglaterra. Ens situem als barris baixos de Newcastle. Aquesta ciutat industrial del nord d'Anglaterra té un índex de pobresa preocupant. Els seus carrers són un niu de misèria, drogadictes i delinqüents de poca volada. Bueno, un ambient perfecte perquè neixi el nostre protagonista d'avui. Mira, ei! Efectivament. Atreu el cap. Acaba de néixer la Mary Flora Bell. La seva mare és la Betty Bell, sí. Una prostituta de 16 anys. Hosti, noi, i el pare? No preguntis pel pare, Jair. Si t'estic dient que és una prostituta... La Mary podria ser filla de qualsevol dels clients de la Betty. La Betty és una jove anglesa que des de molt jove va enganxar-se a les drogues. La van expulsar de casa seva per culpa dels seus comportaments i les seves addiccions i es va veure abocada a exercir la prostitució. Poc abans del naixement d'aquesta petita criatura de mirada pura i brillant, la Betty comença a sortir amb en Billy Bell, un delinqüent de baixa categoria, que accepta casar-se amb ella i donar-li el cognom a la nena. És dels inicis foscos del búnquer, típic sí. Inici fosc, però sí. Si comencem baix de tot, la cosa només pot millorar. La Betty sí. Li pot donar a la seva filla tot l'amor que ella no va rebre. Mm-hmm. La cuidarà, serà una gran mare, etcètera, etcètera. Etcètera, etcètera. Etcètera. Perquè et facis una idea sí. De fins a quin punt la Mary és una nena no desitjada. Just després de néixer, les infermeres col·loquen a la nena als braços de la seva mare sí. I la Betty diu, traieu-me aquesta cosa de sobre, per favor. Què és això? Senyora, és la seva filla. No. Aquestes mares, eh? Doncs ja veuràs com no es mor avui la desgraciada aquesta. Ja m'ho veig venir. Mare mala puta, aguanta tota la vida. No rima, no rima, però és el que hi ha. Bona mare es mor de seguida. No rima res avui. Però no estem tristos sí. Amb aquesta música, no estem per rimar. La infància de la Mary és molt dura. La mare mai està per casa i quan ve sempre està acompanyada d'homes. A la Betty la nena li fa nosa i intenta desempallegar-se'n en nombroses ocasions. Això és molt lleig abandonar una filla. Eh? O si només fos abandonar-la, que potser no m'has entès bé quan he dit intentar desempallegar-se'n en nombroses ocasions. Què? Per exemple, ja si ara m'enteneu millor, un dia agafa la nena i la tira del balcó, però com que són un primer pis només es fa un trau al cap. Ostres, noi, anem forts avui, eh? Sí. I Déu me'n guarda donar consells a la gent de com matar els seus fills, però tirar-lo pel balcó no és la millor manera, mai. Correcte. Massa testimonis. Massa, et veu tothom. D'on ha sortit aquell nen, de cony d'aquell pis? L'ha tirat des del balcó, que ho he vist. Per aquest motiu, el següent intent és més discret. La Betty es fot a barrejar droga als caramels de la nena. La Mary pateix alguna sobredosi, però sempre quan és a l'escola i se l'emporten a l'hospital ràpid per fer-li un rentat d'estómac. Hosti, noi... Durarà gaire, això? Perquè li treguin la nena a la gent dels serveis socials? Perquè no sé si ho entré gaire estona més a aquest ritme. Déu-n'hi-do, portem dues pàgines i mitja, eh? I ja s'ha posat droga als caramelos, eh? Hosti, això normalment ràpid. He cap a la pàgina 7. Al cap d'uns anys, la mare intenta vendre-la a una dona mentalment inestable que vol tenir fills i no pot. Però la seva germana, se n'assabenta, recupera la nena i la torna amb la mare. La tieta? Sí. I no se la queda a ell, no li passa pel cap quedar-se-la a ella, no? Noi. Perquè, clar, evitar que la nena vagi parar a una dona mentalment inestable per tornar-la amb la seva mare que li posa droga als caramels i la tira pel balcó? La dona inestable no la coneixem, però bueno... Està per veure. O sigui, per superar-lo dels caramels i el balcó, és molt inestable, eh? Sí. La Betty no vol la seva filla, però tampoc vol que es quedi amb els seus altres familiars. Els anys passen i la Mary creix fins a convertir-se en una noieta de 10 anys. Totes aquestes desgràcies li han afectat bastant el caràcter. Home, perquè no t'afectin. Vaja. Noi, la mare no la vol, l'ha intentat matar diverses vegades, però la nena és un 10, eh? Està perfecta. Està perfecta del cap. No. Difícil, sí. Difícil. Del cap nada menys, si va caure del primer pis. Sí.
La Mary acostuma a barallar-se amb els companys de classe, té un caràcter bastant violent. És un cas curiós, per culpa de la seva mare, és la riota del barri, però alhora també els fa bastanta por als companys. A veure, que la mare es dediqui a la prostitució, estigui com una cabra i sigui una assassina, no ajuda. Tampoc és motiu per ser la riota de la classe, penso, eh? No. Bueno. Si coincideix ja que tens les orelles grosses... Ah, ui, aleshores sí, ja l'has cagat, eh? Sí. Ja està. Resulta que la Mary té 10 anys i encara es fa pipí al llit. Doncs la seva mare, cada cop que es pixa, posa el matalàs al balcó perquè tothom ho vegi. Mira, no sé què passarà avui, però pinta que tota la culpa serà de la mare. Bueno, algú tindrà a veure, segurament, sí. La Mary té una infància solitària, pràcticament no té amics, només a la seva veïna Norma, una nena un parell d'anys més gran que ella. Les dues noies són inseparables. Això hauria de ser maco, però la música no apunta. No, de moment no ajuda. Ens hem de situar el dissabte 11 de maig de 1968. En aquest moment, Newcastle està en un clar procés de renovació. La ciutat vol modernitzar-se i cal destruir molts barris marginals per tal de construir urbanitzacions modernes. Encara dins un fòrum de les cultures, com aquí, no? Encara sí. No s'havia inventat aquesta merda. Així. Quina santa merda. Hòstia, bueno, almenys sí. Els skaters poden anar allà. Sí, sí, sí. Perquè la resta, nano... I hi ha, hi ha aquelles plaques solars, també, allò. Molt útils. Què alimenten aquelles plaques solars? Aquelles plaques solars... crec que serveix per fer anar el llum de la tauleta de nit de l'Ada Colau. Jo t'anava a dir que són cartolines, allò blau. Sí, sí, és paper d'aquell xarol, no? Paper pinotxo. De color blau. No sé, aquella placa solar tan grossa, allò. Jo, nano, no sé, no sé. I hi ha un museu allà. Sí. Aquell edifici, sí. Que és triangle, museu que ha costat blau, no sé com es diu. Sí, senyor. Hi ha sí. Animals, jo vaig anar-hi. Animals vius? Morts, morts. O si no seria el zoo, cony. Sí, bueno, i animals morts és un... És un que és una fossa per bueno, anar a tirar animals, el gos allà. Animals morts, dissecats. No, no trobes tot, no, vas cadàvers. Caminant i vas apartant cadàvers amb els peus. Hòstia, quin museu més ben parit. Hòstia, noi. Sí, si tens ja la C-62. En fi... En un d'aquests barris marginals que volen remodelar és on viu la Mary. La seva família, com la de tantes altres, estan pendents d'una reubicació. Això provoca que hi hagi moltes cases i terrenys abandonats, un lloc perfecte perquè hi juguin les criatures sense supervisió. Ai! Això és perfecte perquè passi una desgràcia. Bueno, el solar aquell de Novita, sí, de Doraemon. Aquells tres tubos que anaven allò, allà a punxar-se. Allò està demanant a crits un assassinat. Doncs aquest és l'ambient. Algun dia apareixerà en Suneo mort. Tant de bo, perquè que ha passat, que és en Suneo. Pesat, jo no sé com li volen, en aquella colla. És que aquella colla, tio... Bueno, o sigui, colla, aviam, ja... són quatre. Són quatre. No, bueno, en Suneo, la Shizuka, la comptes, la Shizuka? La Shizuka i en Nobita. Hi ha un que els hi fa bullying als altres tres. Sí. Un pijo repel·lent. Nobita, que és tonto al cul. L'únic que està sencera és la Shizuka, que no bueno, sé què pinta bueno, allà. Sencera. Parlem-ne, la Shizuka, perquè... Sí, té un problema, Té un problema, aquella nena. Que sembla la Mariona d'Eufòria. És massa bo. Vaig sentir la Mariona d'Eufòria no fa gaire, un dia. Em parla d'Eufòria, que ja m'agrada sentir. Que deia... No, és que tinc aquest paper de que sóc bona nena i tal, i... Perquè li preguntaven allò que fan de l'interrogatori, que els hi pregunten sí, coses. Sí, sí, dient, és veritat. I què, i què? I li preguntaven, no et canses de sempre tenir aquesta imatge de bona nena i tal? I ella diu, bueno, sí, que és veritat, jo és que ni bona nena ni mala nena. Vull dir, això... De... I ella mateixa es va desmuntar sí? I va dir, bueno, sí, bona nena, sóc bona nena. No passa res, Mariona. No passa res, Mariona. No passa res. Bona vindrà l'FBI a mirar-te l'historial, no et trobarà res. Res. Impecable. No res. És que l'FBI dirà, quin avorriment. Canta bé, tot bon bé. Estudiant. Bones notes. La Mariona no te la trobaràs a sota un pont fumant crack. Hòstia, molt el que no, de... no, em sorprendria molt. Ens agrada la Mariona. A mi m'agrada molt la Mariona. Jo crec que ho fa tot correcte. Tot molt a mi m'agrada que també hi hagi alts i baixos. A mi m'agrada la salsa. A mi m'agrada, ja vaig parlar en aquest programa, que m'agrada lo normal. Coses normals. Mariona, una tia normal. Bé, ens agrada. Tot bé. Tot bé. Tot bé. No, no et sorprendrà? Bueno, depèn, no saps? Perquè no la coneixes en no, privat. No, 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 i ara mateix estic aquí especulant i tants prejudicis que no em queben. És que igual per tant, la convides a sopar. Un dia la convidarem a sopar. Anem a sopar. No passi de les coses grans que s'han dit en aquest programa. Anirem crec que aquesta és amb una bogeria. Tu, jo i la Mariona. Anirem a sopar. A veure què passa. Igual te sorprèn. Hòstia. Bueno, ja en parlarem. Sí. Mariona, si ens estàs escoltant.
Volem anar a sopar un dia. A veure què, a veure què passa. No sé de què parlava. No, no, què ho has de saber? Aviam, està als solars, estàvem parlant d'en Suneo. Sí. Tot això ha vingut del solar d'en Doraemon. Del solar d'en Doraemon hem acabat parlant de la Mariona. No té cap sentit, això, però bueno. El barri està ple de solars abandonats on juguen la canalla. A mitja tarda d'aquell dia, sí, un nen petit apareix deambulant pel barri amb una ferida al cap. Els seus pares li pregunten què ha passat i el nen els diu que ha sigut la Mariona. No. El nen els diu que jugava amb unes nenes més grans i que li han tirat, bueno, que l'han tirat des de dalt d'un barranc. Dius. Els pares van al lloc dels fets i es troben a la Mary, a la nostra Mary, i a la Norma, jugant a escanyar unes nenes. Jugant a escanyar? Sí. Mira que he sentit jocs ranos, però bueno, seran coses de canalla. Coses de canalla. No? Les dues amigues escanyen a tres nenes petites fins que es tornen liles i llavors les deixen anar. Jo no sé si els hi deixaria jugar això als meus fills. Així de sa que no. No. Almenys fins que es tornen liles. Fins que es tornen liles, només, papa. Només liles, eh? Mira que mola molt que es tornen liles. Mira, mira, mira. Fes-ho tu, fes-ho tu. Els pares els hi foten crits i van a alertar la policia, però a comissaria, al veure que són dues nenes petites, les deixen marxar, simplement amb una petita advertència, no, no ho torneu a fer. No, si les mateu, llavors és delicte. Eh? Això sí que ho sàpiguen. Ah. 15 dies més tard, la policia rep un avís. S'ha trobat un nen de 4 anys mort a causa d'asfíxia en un solar abandonat. Ai, Déu meu. La policia va immediatament a analitzar el cos i allà comencen a aparèixer curiosos, entre ells la Mary i la Norma. L'assassí sempre torna al lloc del crim, eh? Sí que ho diuen, això. Veritat. Que també, si ho saps, que ho diuen sempre, no hi tornis. No hi tornis, home. No hi, ja t'ho han dit a totes les pel·lis del món, no hi tornis. La Mary i la Norma es presenten l'endemà a casa del nen mort i li demanen a la seva mare que el volen veure. Per favor. La mare els diu que el seu fill ha mort i que no el poden veure. La resposta de la Mary diu, ja ho sé que és mort, però vull veure'l a dins del taüt. Les dues nenes passen els següents dies donant vols pels carrers, preguntant a tothom a qui es troben a veure què els hi ha semblat la mort del nen petit. No, però què és això? Què t'ha semblat la mort d'aquell? Però què és això? Què són reporteres de Telecinco? Bueno, finalment, un dia que estan avorrides, entren a una llar d'infants local i es dediquen a fer el gamberro. Pinten la pissarra, aboquen papereres a terra, deixen anar unes notes confessant l'assassinat del nen. Però què dius? Mm-hmm. Ho escriuen. La policia què? La policia creu que es tracta de... Bueno, volen cridar l'atenció. Les nenes estan fent entremaliadures típiques de la seva edat i desestima el cas pensant-se que es tracta d'una broma. Ara hem d'avançar 2 mesos en el temps. Som el 31 de juliol. És una calorosa nit d'estiu i un nano de 3 anys no apareix per casa seva. No! Ja hi tornem a ser. Oi? La policia recorre la zona fins que... troben el nen mort en un descampat amb clars signes d'asfíxia. Aquest cop també troben unes estisores al costat del cos i unes marques a la panxa on sembla que es pugui llegir la lletra M. La lletra M? Sí. I la policia no sospiten de la Mary, no? No. Sé què passa amb la M, que la policia no acaba de... La M, no, i els hi costa, eh? M punto. Què serà? M punto... Mary Rajoy? Mary Rajoy. ¿Quién debe ser, chico? Mary Rajoy... Aquest cop la policia també ho té clar. En el primer cas es pensaven que era un accident, però potser sí que les dues morts estan relacionades. Les autoritats els manen pressa i la policia aquest cop s'ho pren més seriosament. Bueno. Els següents dies interroguen fins a 1.200 nens i nenes. No, ojo, eh? No faig nada. Sembla el càsting del Carràs, això, tu. Ostres! Sí. Intenten buscar alguna pista que els porti fins als culpables. En aquest moment, la policia ha començat a sospitar de la Mary i la Norma. Bueno, només han hagut de morir 2 nens petits. Són ràpids, la policia. Sí, la policia, sempre. Els interroguen a totes dues i, tot i que es declaren innocents, comencen a donar detalls que només podia saber una persona que ha estat al lloc del crim. Els agents pressionen a les dues nenes i, finalment, la Norma no pot més i confessa que la Mary és l'autora dels 2 crims. La xivata. Hòstia, no. Com s'ha xivat. No pots confiar en ningú, eh? Hòstia. La policia encara no té clar el que va passar en aquell descampat, però com a mínim tenen prou indicis per detenir-les i portar-les a judici. Ja et diré jo el que va passar. Massa carmels de salfumant quan era petita. Això va molt malament pel cap, eh? Molt malament. No drogueu els vostres fills. No. Després de mig any recopilant proves i testimonis, finalment el 17 de desembre de 1968 té lloc el judici de les dues nenes.
El veredicte és clar. La Mary és condemnada per assassinat en segon grau degut a la seva falta de responsabilitat. És a dir, un psiquiatre l'analitza i dictamina que la Mary està pertorbada mentalment i té clars símptomes de ser una psicòpata. I la Norma? Que s'ha salvat si van ser de l'altre? La Norma és absolta per falta de proves. Són molts els indicis que apunten a la Mary i pràcticament cap a la Norma. La Norma estava allà, només. Mirava. Mirava. La nostra protagonista és condemnada a una sentència de presó indefinida. Molt bé. Bueno, anar fent. El cas acapara tota l'atenció mediàtica del moment. Tots els tabloides van plens del cas de la nena assassina. La seva mare comença a concedir entrevistes. La Betty, la coneixeu, la que la va intentar tirar pel balcó. Home, i tant. I que li fotia droga als Carmelos. Sí. Doncs ara es dedica a vendre objectes personals de la nena per tal de guanyar calés. Fins i tot escriu notes i les fa colar per notes escrites per la seva filla. Hosti, nano, no morirà mai, la malparida aquesta, eh? Hosti. Bona mare! Tumor, tuberculosi, atac de cor, accident, se la menja un gos... Mala mare donant pel cul fins al final. És així, això, sempre. Sí. Sí. És viva la teva mare? La meva sí. Espero. Però no compleix la norma, entenc. No! No m'ha drogat mai ni m'ha tirat pel balcó, que jo recordi. La Mary passa 8 anys de la seva vida entre correccionals de joves delinqüents i presons. Finalment, el 1976, és traslladada a una presó oberta. No sé si sabeu què és, presó oberta. Una presó oberta. Presó oberta. És com una... És com un oxímoron, però... Presó oberta, presó sí. Presó oberta. Val. És un sistema, una modalitat de presó que permet als reclusos entrar i sortir per tal de reinsertar-los a la societat. Val. Els interns dormen a la presó, però no estan tancats a les seves cel·les i tenen més llibertat que un pres normal. Bueno, però pensava que això ho feien amb delinqüents poc perillosos. Bueno, amb, perquè amb... la Mary sí. Ja no es considera una dona perillosa. Ah. Les autoritats tenen en compte que els assassinats els va cometre quan tenia 11 anys i que principalment venien del seu problema de salut mental. Clar. Per tant, comencen a donar-li petites feines per acostumar-la de nou a viure en societat. Es va reinserint. Feines com de secretària, també fa de cambrera... Ah, sí? Un altre dia li donen feina de treballadora en una guarderia... Però treballa en una... Sí. Ah, mm-hmm. Ja. Treballa en una llar d'infants, sí. Una estranguladora de nens petits. Mm-hmm. No sé, poder... Hasta mira una mica el currículum, no? Abans de donar-li feina. No pensis malament, home. La Mary s'ha reformat. Ja no vol escanyar nens. Ah, no? No. Bueno. No, no, no. No? No. Quan té 22 anys, sí que és una mica... Es fuga de la presó amb una companya per anar-se'n de festa. No passa res, home. Home, no. Millor si ballar és per que... anar de festa? Sí, millor ballar que escanyar nens. Home, sí, sí. Compte. Molt malament has de ballar, eh? Sí. Hòstia, que balla malament. Uf, o mira'm que escanyi un nen. Sí, deixeu-la que escanyi un nen. Ella i una altra presa han conegut dos nois al poble i s'han escapat per anar de marxa. La jugada els dura pocs dies, però els serveix per patejar-se totes les discoteques de la zona. Aviat són capturades per la policia, que els torna a la presó i els posa una amonestació lleu. No passa res. No ha passat res. L'any següent, el 1980, la Mary és alliberada de la presó i se li dona un nom nou per tal de garantir-li l'anonimat. Marxa a l'altra punta del país i comença una nova vida. Val. Bé. Sí. La Mary troba feina a una cafeteria i 4 anys després es queda embarassada i neix la seva primera filla. Va, sembla que ho hem arreglat prou bé, no? Tot semblaria. I aquesta música que sona. La Mary ha trencat tots els lligams amb la seva antiga vida. Mai més torna a veure la seva mare ni la Norma. Ella i la seva filla s'instal·len a una petita ciutat turística de Sussex i viuen de la seva feina com a cambrera. Passen 12 anys de tranquil·litat. Ningú sap res del seu passat. Podríem dir que és definitivament una nova persona. Desgraciadament, però, les coses bones no duren a la vida de la Mary. I un dia de primavera, la premsa groga anglesa la descobreix. Hosti, noi, la premsa groga, eh? Premsa groga anglesa, eh? Perquè això dels de l'emblau, del Nacional, això no t'ho fan. Haguessin fet, això, eh? Això de l'emblau no t'ho fan. Això sí que no, eh? Això sí que no ho toleren, ells. Els periodistes envolten la casa de la Mary i la seva filla esperant trobar... Bueno, esperant robar-los alguna foto de les dues. És una situació molt traumàtica per la nostra protagonista, ja que li ha d'explicar tota la història de la seva filla, que no en sabia res. Les dues han de sortir de casa seva amb un llençol al cap per tal que ningú les pugui fotografiar, si no les reconeixeran, a tot arreu on vagin. La policia els dona una identitat nova i tornen a refer la seva vida a un altre lloc d'Anglaterra. Segona nova vida. I Anglaterra no ha de ser fàcil, eh? No. Que la gent és molt eixuta allà, eh? Però bueno, almenys ja saps anglès.
Sí, això sí, mira. O vostè començarà una nova vida a Sibèria. Hòstia. Ostres, nano, si no hi ha algú més a prop, és igual, encara que sigui a les Terres de l'Ebre. L'any 1998 col·labora amb una autora famosa per tal d'escriure un relat de la seva vida. El llibre es diu Cries Unheard, The Story of Mary Bell, on explica tots els abusos que va patir durant la seva infància i el que la va portar a cometre els assassinats. La Mary reconeix els crims i no es justifica amb els abusos. Evidentment, per tal de mantenir el seu anonimat, no apareix a cap presentació de llibre. Només col·labora amb l'autora. Està bé, això. Sí. M'ho apunto per quan faci un llibre. Sí. Perquè, noi, les presentacions... Què, no t'agraden? Uf. No? Mm. Home, veus els teus lectors... Ah. Què? Bé, bé. Bueno, tu has escrit més llibres que jo, tu... Tu no hi aniries, tu, eh? Tu envies un altre. Envia algú altre. Un actor. Un actor. El teu paleta. El meu paleta? Sí, per exemple. A fer la presentació del llibre que he escrit jo. Per què no? Bueno, vinga. Tio, parla bé, el teu paleta. Clar, això és dir tant, i llegeix més que jo. Mira. 10.000 vegades més. T'has llegit tota l'obra de Josep Pla. Perfecte. I me va regalar, me va fer el menjador i me va regalar l'auca del senyor Esteve. Aquí ho tens, el nou llibre d'en Peyu. Presenta el seu paleta. Peyu no hi serà. Bueno, és un lector de l'obra que te l'explica i comparteix amb altres lectors. És millor que no pas que l'autor vingui a explicar les seves merdes. Efectivament. No, és que ja jo m'ho apunto, això. S'ha acabat aquí. Les presentacions de llibre han mort avui. S'han acabat. Oh, el nou presentació del llibre d'en Víctor Amela. No hi vaig. No hi anirà en Víctor Amela. Cony, ara sí que hi vaig. I anirà el paleta d'en Peyu. Oh, perfecte. La nostra protagonista... Perdó, no sé on està. Ah, sí. També crea un precedent en el món judicial amb els canvis de vida i amb els nous intents de reformar la seva vida. L'any 2003 porta a la Cort Suprema el seu cas i reclama el dret a l'anonimat per ella i per la seva filla per tota la vida. Ah. Se li aprova el cas i se li manté l'anonimat de per vida. Si algú la descobreix i en revela la seva identitat real, estarà cometent un delicte. Ostres. A partir d'aquest moment, un ordre de protecció i anonimat a un culpable es coneix com a Ordre Mary Bell en honor a la nostra protagonista. Ostres. I l'orquestra Mary Bell? No té res a veure. No té res a veure. No és que no puguis dir on viuen. Crec que no. Crec que es pot saber. Crec que ho diuen ells als concerts ja directament. Hola, vivim a Palamós. No. Quina manera més rara de començar un concert. Hòstia. Perdona, és sensacional, però si estàs tocant a Los Angeles, per exemple. Som de D'on són? És que no sé d'on són. No ho sé jo, tampoc. Igual sí que tenen l'ordre aquesta, tu. Si no ho sap ningú. Actualment la Mary és viva, té 65 anys i no en sabem res de la seva vida. I no ho podem saber i explicar-ho perquè seria delicte, de fet. Ostres, clar. Està en l'anonimat. La Mary ha aconseguit mantenir aquest anonimat pel qual ha lluitat tota la vida. Mary Bell, la nena... assassina. Aviam la foto de la Mary Bell. La vols veure? Sí, clar, que la vull veure. Ei, ostres, però perdona una cosa, eh? Aviam. Creus que fa cara de nena assassina? Sí. Aquest serrell, noi. Ostres. Aquesta mirada. I aquests llavis fins i petits, eh? Sí que és veritat, no, els llavis fins. Sí. És que, o sigui, és aquell somriure. Aquest patinat. I per dins està pensant... Et mataré, fill de puta. Ho està dient o no? Sí. O sóc jo que tinc prejudicis? Sí. La Mary Bell, nena assassina. Aquest pentinat que no m'agrada. No t'agrada. I l'he vist, actualment. Sí, i tant. Hi ha canalla que els pentina així. Cony, la Dora Exploradora? Sí. Aquest pentinat que dius que porta un casco o són els cabells? Sí. No ho feu, això. No, el nen... El nen se l'ha de pentinar relativament, eh? Jo dic una cosa. Al nen també se li pot preguntar quin pentinat vol dur, eh? Sí. Se li pot demanar. Els nens no són tontos. No. El nen ja sap sovint el que li convé. Ara, si et diu fes-me una cresta blava, molta no, feina. No li facis cas. Molta tampoc, feina no? Al dematí. Però també parlem amb els nens que els pentinats a vegades poden definir un caràcter. Sí, senyor, perquè no, i a mi em van rapar el cap una època i anava amb un serrell aquí, anava tot el cap rapat i serrelleta davant. Com en Ronaldo el Gordo? Com en Ronaldo el Gordo. Que l'altre dia vaig sentir un nen que s'ho volia fer. Sí, doncs, a veure un vídeo no. I va dir... No, ja li vaig dir. Li dic, però tu estàs boig o què? Si és horrible, això. Doncs així es vaig anar jo a 3 o 4 anys de la meva vida, quan de era veritat. Petit. Serrell i rapat, eh? Serrell i rapat. Hosti, Peyu, no sé qui m'ho va recomanar. De veritat que tens un búnquer, eh? Terrible. En fi, la Mary Bell, la nena assassina. A veure, dit així sona molt gros, però és digna d'entrar al búnquer, sí o no? Sí!
Correu, bueno, bueno, gent oberta, carai, gent oberta home. Avui al búnquer. Doncs només tres nos. Guanya per majoria el verd i el sí, per tant, la nena... Perquè creiem que la gent pot reformar-se. Es pot reformar, sí senyor, sí. Sí senyor. Tampoc han vingut els pares dels dos nens assassinats. No, tampoc, però bueno. Un aplaudiment per la Mary Bell, que entra al búnquer. Bravo, Mary Bell. Bé, Neus Rossell, qui tenim avui al búnquer? Doncs tenim gent de Blanes i del Masnou, i aquí tenim a l'Enric, que va anar en un casament sense voler. No, com tants d'altres. No, era sense voler, equivocat o contra la teva... O no en tenies ganes. El casament va venir a mi una mica, eh? Ah, ostres. Jo estava de festa per San Francisco, i... Això ja comença molt amunt la història. Bé. Diguem que no vaig dormir a casa, vaig dormir en un llit que no era el meu. Carai. I em vaig despertar l'endemà, bueno, no, pues, amb la roba arrugada i despentinat i una mica ressaca, tant, no vaig ni dutxar ja, perquè... No, val la pena. Millor dutxar-se a casa tu mateix. Sí. I vaig anar cap a on jo m'estava, caminant, ta-ta-ta, i pel mig del carrer vaig pensar, hòstia, tinc molta gana, entro a esmorzar, vaig entrar amb un ecuatoriano, i vaig dir... Ponme algo para desayunar, que tengo mucha resaca. Estava tot buit. Aquesta mania de canviar-nos al castellà sempre. Per què no fas en català? Bueno, perquè estava a San Francisco. En una equatoria de San Francisco? El pots tornar loco, eh? Ano, què tens? De Ano, carda'm algo per esmorzar. Que vingui amb una gana. Fotre allò, el que volguessin. I jo estava sol allà, no hi havia ningú. I de cop, a la porta, entra una boda. Hòstia. O sigui, una tia vestida de nòvia, el novi, tot, la família, tot, i jo vaig dir... Boda equatoriana o boda... Bueno, tampoc, jo no tinc el nas molt fi de distingir una de on eren, però parlaven en castellà, diguem. Ah, val. I, perquè és un barri que no, només parla en castellà. I rei, jo vaig dir, enhorabuena, tal, no sé què... I llavors vaig dir, tráeme más café, i van dir, no, ven con nosotros, i vaig acabar amb una boda equatoriana... A San Francisco, jo que no em havia ni dutxat. Carai. Anava tot despentinat i amb ressaca. I... Bé. I després, clar, vaig arribar a casa dels meus amics on m'estava i vaig dir, sabeu el que m'ha passat? I vas anar al convit i tot? Era allà. Era allà, era allà al bar. Bueno, o sigui, no vaig veure com es casaven, venien de casar-se. I vas menjar amb ells i... Sí. Vaig dir, me'n vaig, perquè sí. No vull abusar. No, és que soy de Reus. Sí. I esto no lo hacemos. No he hecho regalo, eh? No. Bueno, jo conec algun que no ha fet regal, eh? I s'ha sempat tot el menjar. És que aquest meló jo no vull tornar a obrir. No, ja en vam parlar. Doncs gent de Blanes, del Masnou, i també ha vingut gent de Lles de Cerdanya. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Què passa, Neus? Yes. Que no... És que... S'acabava la música i encara no estaves asseguda. No, és que el cable se'm posa entre les rodes de la cadira. Sí, doncs... A tu també et passa? Sí. Sí, i a més té com un parafangs, la roda, exacte, aquesta. Exacte. I vosaltres perquè ja esteu asseguts, mira, perquè jo que vinc de nou... Ara. Sí. Mira, ara. Doncs procureu que no passi, perquè s'aixafen els cables. Que... Però jo no m'he posat jo, coi, el cable aquí dins. De fet, cables més curts, cables això podem arreglar curts. Fàcilment, i poder quedar parquet en aquest terra no seria cap besties, eh? Aquest terra és del 1700 i és preciós, Jair. Sí, però val. Però a vegades el patrimoni històric també... Sí que és veritat que fa de mal netejar. Molt, sí. Tant que no s'ha netejat mai. Tenim en Jordi aquí amb nosaltres. És Lles o Lles? Lles. Sí, és que he dit Lles i he pensat, ja m'he equivocat. Lles de Cerdanya, en Jordi, que és maquinista forestal. Que portes, tractor? Un autocarregador. Un? Autocarregador. Allò que té una pinça? Sí. És gros, això, nano. M'ho has de deixar un dia. Vine quan vulguis, després parlem. Vale. Buah. Home, ben parida aquella pinça. Tu vols màquines, però per què la faràs servir aquella pinça? Si és per agafar troncs. Per res. Ah, per remenar. Vull anar un dia allà i agafar quatre troncs. Pots agafar, amb allò, si tens el tacte fi, pots agafar una persona pel clatell, amb allò? Segurament. Sí, pots destapar una... Segurament. Pots destapar una ampolla de cava, hi ha concursos d'això. Ah, sí? Ampolla de cava, amb allò? Sí. Si fas amb precisió, es pot filar tan prim? Segurament sí. Clar. Hòstia, molt bé. També pots rebentar l'ampolla pel mig, però vaja. Sí. I la persona? Sí. Lles de Cerdanya, que es diu així des de l'any 1994, ja que abans es deia Lles, així a seques. Ah. És un municipi de la comarca de la Cerdanya. Feia tota la pinta, eh? Que sí? També inclou l'entitat municipal descentralitzada d'Aranzer. Aranzer es diu? Aranzer. Tinc uns problemes. Lles de Cerdanya és coneguda per les dues estacions d'esquí de fons, l'estació de Lles i la d'Aranzer.
El topònim és d'origen íber i vol dir abisme o precipici. Carai. Es diu que l'actual emplaçament del poble és com a mínim el tercer en la llarga recerca dels seus habitants per trobar un indret perfecte per viure i defensar-se. Cosa que no sé com ho han vist, això. No, com s'estudia? Que hi ha un grup de gent que va provant llocs i allà doncs és el tercer i els sembla bé quedar-se allà. Han anat deixant un rastre. Mm. Els mateixos, no? Sí. Sempre van deixant... Van deixant. Com aquest, deixant miel, uns, el que uns posa. Uns mitjons, sí. Exacte. Sí, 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 ho va decidir un bou. Té 288 habitants i està a 1.471 metres d'altitud. Molt bé! Això ens bé, agrada, sí. Ens agrada molt, això. Si aneu, podeu anar a veure la Roca Viva, laberint màgic... Que és aquest és parc d'aventures. Sí, eh? És un bé cultural d'interès local des del 2010 i és un museu a l'aire lliure compost per més de 600 roques de granit esculpides per l'artista Climent Holm. O podeu anar al refugi del Cap del Rec o a veure l'Estany de la Pera. L'Estany de la Pera? Jo he anat a l'Estany de la Pera. Sí. Els Estanys. Estanys. N'hi ha baix a la Pera. Ui, sí, van veure dos. Hòstia, no. Estanys de la Pera. No he trobat gegants del poble? No. No hi ha gegants? No hi ha gegants. Com és això? Prou feines hi ha gent. Clar. No hi ha gegants. Home, si els aneu destrossant amb aquella màquina, anar provant coses. I tampoc hi ha equip de futbol? Tampoc, tampoc. El que sí que he trobat és una notícia de l'any 2017 que deia que buscàveu famílies per no deixar perdre l'escola. Que en aquell any teníeu 9 alumnes, el 2017, i afortunadament en va venir un el gener, però el juny en va marxar 3. Hòstia, nano! A veure, ja m'he perdut amb els números. Clar, el de 6è. I per tant ens va quedar amb 7 alumnes i 5 és el límit que proposa ensenyament. Com la teniu ara a l'escola? Bueno, va haver la pandèmia, sí. Va pujar molta gent. Sí. Ara, ah, clar, la pandèmia fa fills. I clar, ara ja torna a la normalitat i ja torna a avall. Bé. Ah, la gent quan s'ha acabat la pandèmia sí, ja l'ula rural ja emprenya. Ja emprenya més, eh? Sí. Fa molt fred, eh? Sí. L'hivern és llarg. Sí. Des d'aquí doncs fem una crida que la gent hi vagi. Exactament, I que tingui sí, sí. fills. Però tampoc us passeu. Que tingui fills allà, fills? Eh? No. Doncs, no, esclar, no. Ah, hem de predicar amb l'exemple. Jordi, apreta una mica. Oh, bueno, noi, es fa el que pot. Us diré que és molt bonic i a l'hivern fa molt de goig i es poden fer moltes activitats com esquí de fons, per exemple, que té coses bones i també de dolentes. Que comences i no te n'en surts, però al cap de poc, cada cop surt més bé, cansa una miqueta, però cansar-se és bo. És també molt gratificant. Bueno, sí, aviam, ostres, tampoc... Ostres, no sé si estava molt convençuda aquesta no noia. No sé. Tampoc feia pinta de ser de Lles de tota la vida, eh? Pues, bueno, va vindre després. Va vindre després? La coneixes, ah, sí? Eh? La coneixes? Sí. Sí? Sí? Sí, sí. Què vols dir, va vindre després? Venia de fora i va... I s'hi va quedar. Allà i s'hi va quedar. Ah, mira, sí? Mira. Millor que maco! I ara ja és una llesana, llesina? Sí. Llesina sí. Es diu? Llesana? No sé, llesenca. Potser. Llesenca? Si a en Jordi li va bé tot, eh? Sí, sí. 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 Podeu anar esquiar també cap al Tars? Si no... Diu que té una màquina que pot partir pel mig. Sí, sí, sí. Parles des d'una altra tranquil·litat. Li dona un valor a la vida diferent. És veritat. El nostre, sí, sí. Com us deia, es pot anar esquiar també cap al Tars i si no es convé, ens fer-ho de dia. Això, les nits es fa pesadet, perquè és molt monòton, et trobes molt sol, les hores són a la matinada, no pots parlar amb ningú, però bueno, un si al final s'hi acostuma. Però quin panorama ens estan pintant? No aneu a patir, si no us agrada no ho feu, tu, no aneu a patir. No, però que no us desanimi, perquè el més divertit de tot és que si vols anar a l'estació d'esquí de Lles, pots pagar amb croats, la nova moneda virtual catalana. Ostres, què dius? Així el forfet, que costaria 12 euros, amb croats serien 25. Perdona? Sí, sí. Tenim Àngel... Hi ha bitcoins catalans? Sí. Croats? Àngel Gironès, sí, sí, sí. El responsable de la introducció d'aquest mètode de pagament ha explicat que a la llarga les criptomonedes com el bitcoin o ara el croat revolucionaran els mercats perquè els bancs centrals estan condemnats a desaparèixer. Uh-huh. El croat és una moneda alternativa que pren el nom d'una antiga moneda que va ser d'ús corrent a Catalunya durant 600 anys, hòstia, entre els segles 12 i 18. Ostres, mare. Croats. O sigui, és molt fort, eh? Hi havia croat, una moneda que es deia croat i ara l'han fet servir per això. Ara pagarem amb croats. Tu tens croats? Sí, algun hi ha. Sí? Sí, van fer una mica... Però treballava a l'estació d'esquí i llavors... I et vas agafar uns croats. Sí, 15. Ah, cobraves en croats? No, si et feies d'alta de croat, et regalaven 15 croats. 15 croats. Sí, ostres, que no anaves enlloc, però bueno. I ara bueno. Li van donar 15 bitcoins en un nano el primer dia... Sí. Ara té calés, ara, eh? Ah, sí. Però que se'ls vengui, eh? Sí. Jo no hi crec massa. No creus en el bitcoin, eh? No ho hagués dit mai. Jo, si no...
Si no, si no veig tocar, els papers... No? Ara, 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 ara. I una goma de pollastre... Complicat, hòstia, no ho fotem. Bueno, anem a regalar alguna cosa entre la gent que ens acompanya avui. Va. Al búnquer. Tenim un magnífic pack de conserves Ferrer! Vinga, nano! Fumet de peix per fer una fideuà o una mica d'arròs, si sabeu fer-lo. A mi m'agrada molt aquesta cullera de fusta, que també se l'endurà qui encerti la cançó de la Neus. És maca, aquesta cançó. És maca, eh? Sí. Sí. Atenció, que la gent se la veu molt perduda, sembla que el premi se l'emportarà en Jordi. És que jo pensava que aquesta ningú la coneixeria. Mira que ho vaig dir, un dia, la faré aquesta. Ai, Jordi, saps fer paelles d'arròs? Alguna, sí. Sí? Home, sí, ja ho farem. Però sí, és que no ha dit que no. Tot es pot no, fer. No, tot es pot fer. Tot. És clar, que té una màquina. Que té una màquina, sí. Sí, sí, una màquina que fa paelles. Què, no, Neus, no la sabrà ningú, aquesta? Jo crec que no. No la sap ningú. La cançó es diu... Enèsima cançó d'amor. És de la Porta dels Somnis. Exacte. I com que no l'ha endevinat ningú, el premi se l'emporta cap a Lles de Cerdanya, en Jordi. Un aplaudiment per ell i per la Neus. Bravo! Això és el búnquer. Bones. Hola. Soc l'Àlex de Sant Jaume i és en Martí d'Olot, àlies Martí el robot. Ja us havíem fet altres preguntes. I doncs, bueno, ara estàvem pel carrer, com bé sentireu, anant cap a l'escola després de dinar, i, bueno, estàvem aquí caminant i ha passat una ambulància i hem pensat, ostres, si t'atropella una ambulància, què fa? Amb les sirenes enceses, vull dir, què fa? Es para i et cura? O segueix anant a la persona que li ha donat un infart i probablement s'estigui a punt de morir? No ho sé, és un debat que ens ha sorgit ara mateix i ens agradaria molt que ens el responguéssiu. Adeu. Adeu. Canalla, canalla amb inquietuds, anant a l'escola, carai, no és mala pregunta. No. No, jo ja vaig comentar un dia que diria molt que continua i llavors ha de venir un altre. Escolta, acabo d'atropellar un... Perquè cadascú té la seva feina, no pots anar canviant. Això és veritat. Té lògica. No? Això... Vull dir, bueno, això és el que tenia entès, però a saber, Si un bomber, un camió de bombers, està anant cap a un incendi sí. i passa per davant d'un tio que està en flames al mig del carrer, no pot parar. No. Ell ha d'anar a salvar el gat d'aquella senyora que és el que se li ha encarregat. O sigui, són robots... No tenen prioritats. Ara no puc apagar-lo, senyor, que senyor, esperi, però podem trucar. Truquem. Jo crec que hi ha prioritats en el cas del senyor en flames. Què és més important, un gat? Home, això no ho preguntis a Twitter, perquè tothom et dirà que el gat. Sí, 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 sí. Sí, sí que els gats sap molt greu quan s'enfilen a l'arbre i no poden baixar. Però si tu creus. Tu creus que un gat no sap baixar d'un arbre? Està allà donant pel cul. Està allà esperant a veure si fan la merda aquella del bomber. Sí. És que això s'ho parlen. Els gats s'ho parlen. Els gats estan... Mare de Déu. Jo crec que el bomber ha de poder parar. Sí. I el metge també. Sí, l'ambulància també, Depèn de per què vagi. Si tu... Prioritats, no? Però qui decideix la prioritat? Això la persona que porta l'ambulància. Sí, però si la persona té un vincle... Emocional. Sí, amb el que ha atropellat. Per exemple. Raro, ostres. Hòstia, acabo d'atropellar la meva dona. Home, no puc, deixa'm que pari. No, no, no parar, perquè no el Departament parar. De Sanitat... Ostres, això... Jo... El metge, jo el que sí sé, i ho sé del cert, és metges... que no estan operatius, estan en un restaurant, per exemple, i algú s'està morint o s'està ennogant i callen com putes. Ah, sí? Oi. I de fet, a mi se m'ha fet un cop de cols i he dit, no diguis res, Hi ha algun metge a la sala? El meu amic! No, calla. I hem seguit dinant, Però a veure, però si... Allà ho puc entendre, Ja ho sé, però això no passa a les pel·lícules. Sempre hi ha un metge per allà. Sí. Però... És que sempre has demanat un metge. Tu has anat algun cop a dinar en un puesto i algú ha dit hi ha algun pianista a la sala? Molt raro. És que ja és mort i almenys que puguem tocar alguna cosa. Acomiadem-nos com cal, no? Sí. Jo vaig veure un infart una vegada a un restaurant. I què? I no hi havia cap metge, Bueno, que tu sàpigues. Clar, igual hi havia l'amic d'en Jair menjant entrecot. Sí, hi havia un tio menjant entrecot i que mirava, no aixecava la vista del plat, és el meu amic metge.
Ostres, hauria de simular una mica, com a mínim, de fer, ostres, carai, tenim un infart, no? Ostres, perquè és un infart, no havia vist mai cap. Clar, però imagina't, tu que ets pianista, Neus, sí, que en un moment donat estàs sopant allà amb els teus amics i tal, i ara de cop algú et demana i et veus amb l'obligació moral de quedar-te a tocar el piano durant mitja hora en comptes d'estar allà sopant amb els teus amics. Però potser el grau de prioritat és diferent? Pregunto! No hi ha una, una emergència musical. Exacte, no sé. Home, seria, això sí que seria brutal, seria maco, eh? Han de munyir aquestes vaques, vine a tocar Mozart. Això seria magnífic. No sé d'on han baixat les vaques ara, però sí. Bueno, perquè és una emergència, si no hi ha llet. Si no hi ha llet, no hi ha formatge. Jo crec que això sí que és una emergència. Clar, no, i són, clar, són vaques que només les pots munyir tocant Mozart. Carai. S'han de donar molts... Que sí que ho van dir, jo no hi havia un estudi. Una estudi sí, sí, que deia això. Que si els hi poses música clàssica, fan més llet. Sí. Deien Mozart, però després va veure que la música en general. Música ja general. Ja sabeu que jo canto els animals i venen a mi. Sí. I parlant de pianos, ei, tenim en Didac i en Gerard, de ep, Blanes. Que què passa? Que saben tocar piano. Què dius ara? Però si tenen molt pocs anys. Bueno, 9 anys i 11 anys. Aviam un moment. Toqueu els pianos dos? Sí. Ah, sí? Bueno, ho dius com si fos el més normal del món, però sí, jo en tinc 42 i no el toco, sí, eh? Sí, sí. I ja, quan ja, fa que toqueu el piano? Un any o no sé. Un any. Un any. Bé. Bueno, però bé, es poden tocar aquest piano, no? Sí, home, per favor. Sí. Didac, Gerard, si voleu acostar-vos aquí amb, vinga, la Neus... Perquè, perquè sabíeu toqueu... que és de veritat el piano? Sí, home, sí. Un aplaudiment per toqueu-lo. En Didac i en Gerard. Qui? Atenció, va, que Didac, estan fent una mica com l'amic d'en Jair, el metge, sí, i s'estaven... Us esteu fent els suecs. S'estaven picant un a l'altre, vés i tu, vés i tu. Finalment tenim en Didac al piano. A veure, què ens tocaràs, Didac? I amb la? La pan. Home, Pantera Rosa! Home, molt bé, bé, molt bé, va. Neus mirant amb cara de professora. Bé, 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 bé. Molt bé, Didac. Ja està, ja li hem fet la putada, pobre Didac, ja li hem fet passar malament prou rato. Ho ha fet bé, eh? Bé. Ho ha fet bé. Una vegada m'han fet pujar algú aquí... una traca en directe. Sí, que és veritat. I adult, eh? Crec que era adult, eh? Una persona adulta. Una persona adulta. Aquí vas obligar a tocar el piano. Va ser tot molt violent. Va dir que jo sabia. Jo allà no et vaig reconèixer, Peyu. Mira, em va venir de gust sentir tocar el piano. Sí, sí, no, puja aquí, toca. No, no, que no. Que, sí, que pugis! Jo, va... jo espero que aquell programa ja no es pugui descarregar. Però en Didac ho ha fet molt bé, eh? Molt bé, Didac. No, molt bé, molt bé, Didac. Molt bé, ostres. Molt bé. Voleu fer alguna pregunta, Didac? No? Va, perfecte, doncs ja està, cap problema. Era això, l'important era això. Era tocar el piano. Sí, home, sí, i tant, perfecte. No dic si hi ha alguna altra pregunta. Una altra pregunta, mica, doncs en Carles de Musa. Sí, jo volia preguntar-vos... On és Musa, Carles, perdona? A tocar de Lles. Tocar de Lles, vale, de Cerdanya. Lles. Sí. Sí. Jo volia preguntar-vos si us heu trobat mai en la situació que la vostra forma de parlar, els del vostre voltant no l'entenguin cap mica, perquè nosaltres anem a estudiar a Barcelona i hi ha com moltes expressions que es tornen locos. Algun exemple? Fargar-se. Fargar-se. Ostres, és que què vol dir això? No sabem què vol dir fargar-se. Vosaltres tampoc? No. Ficar-se la camisa per dins del pantaló. Ah, això és fargar-se? Vale, perquè com ho dieu vosaltres? Ficar-se la camisa, ficar-se la camisa per dins del pantaló. No. Forjar, no? No, aquí té un altre nom que ara no em surt. Aquí jo he sentit dir, o com a mínim, és nen manega't. Manegar-se. Manega't una mica. Sí, sí, però fargar-se no, però m'agrada, eh? Fargar-se està bé, és maco. Sí. Així n'hi ha moltes, tenim com una llista i sempre els hi fem la putada. A mi me va passar amb peixa i peixa no sabien què volia dir peixa. És que no s'utilitza gaire. I, no, i tampoc, com que no i tampoc ho dius bé, perquè és peixa. Bueno, és peixa. És una X abans d'una R, que és molt fàcil. Aquest nen encara no sap aguantar la forquilla, se va de peixa. I no et van entendre? No em van entendre. Que donada a menjar, jo donada a menjar ho trobo una cosa... Però si sempre es fa, els de la segona conjugació, créixer, peixer, aquesta sempre. Créixer, preixer, freixer. Néixer, créixer i preixer. Ah, sí? Sempre. Això s'estudia? Bueno, jo ho vaig estudiar així. Bé, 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 bé. No sé. I després de Chibuiru, per exemple, tot aquest tipus. Clar. De coses. Em va passar una vegada, vaig anar a comprar uns xinos a Barcelona, hi vaig demanar una torratxa i no hi va haver manera, eh? I no sabia pas de quina altra manera es deia.
i ens vam encallar allà i vaig marxar sense res. I ens expliques què és, torratxa? Que no sabeu torratxa, no? Un test. Diu, això només ho dius tu. Torratxa ho diu molta gent. No. Què és una torratxa? Ningú més del públic sap què és torratxa? Sí, allà, mira. No entès aquell noi. En Joan, que és del Masnou. Perquè té un amic de Manlleu. Ah! És una cosa només d'aquí. És molt usonenc, torratxa. Torratxa. Una torratxa. És un test d'on davant les flors, els torratxes. I tu li vas dir un xino, vengui amb una torratxa. Sí, vinc a buscar una torratxa. O un xino de Barcelona. Sí. És que també, nano... Noi, i en aquell moment no hi queia, com es deia. Test no em va sortir, no em va sortir test. A mi no se mantenia normalment, perquè parlo ràpid, molt tancat... Faig paraules molt estranyes, és veritat. I vaig haver de subtitular els títols, subtitular el que deia, en els vídeos, perquè no se mantenia una merda de res. I la gent de Barcelona va descobrir un nou dialecte perquè era molt estrany. I deien, però tu d'on ets? D'on ets? Coi, soc de Sils. Tampoc és que sigui, jo què sé, d'Olot o de Banyoles, eh? No, com perdona, vulguem dir, que aquells sí que són raros. Que sí que... No s'entén una merda, eh? Que jo ja sóc el jazz perquè estic ben llaçada. I dic, però què dius? Jo sí, la gent de Banyoles. Sóc el jazz perquè estic llaçada, però amb vostè... Però vostè quants anys té? De veritat, home, una noia de la meva edat dient que és el jazz, perquè... Home, per favor. És maco. Jo sóc el jazz perquè sóc ben llaçada. Sóc el jazz. Sóc el jazz. Ja sóc el jazz perquè vaig llaçada. Perfecte. 2018. Prades. Baix Camp. Neix la cervesa Complot, l'IPA mediterrània d'Adam. Tot comença a Prades, que gràcies al seu microclima i a l'esforç de la seva gent, ens obsequia amb l'ingredient més important de la Complot, el llúpol de Prades. Complot, una IPA intensa amb notes de fruites tropicals i cítrics. Hola, gent del búnquer, felicitats pel programa. Gràcies. Soc en Jaume de Mollà i tinc un gran dubte. Vull dir, no hi ha prou gent a Catalunya com perquè quan et lies amb una persona tingui el mateix nom que una exparella o un exrotllo. Vull dir, no se'n fica en cap. És que els noms... Què? No, poder dir un nom i cognom, eh? Nom i cognom. Perquè noms sí que passa tot sovint, perquè tothom es diu igual. Sí, però... això és el que venia a dir jo. No seria possible aconseguir que tothom es digués diferent? A la sèrie es passa. No? És veritat. És una cosa que em té... Ostres, tu, a la vida passa que la gent es diu igual. A les sèries no passa mai, tu. És veritat, això. Mai passa. Que hi ha 4 o 5 Davids a la mateixa sèrie. Seria fantàstic. Mai hi ha hagut aquell moment de quin Adrià? Ai, no, l'Adrià, aquell, l'Adrià de Can d'Emperis. Tothom es diu Adrià, això també ens hauríem de fer mirar una estona. Sí, però estaria bé que hi hagués com una llista i... No, aquest ja està agafat. Ostres, però t'imagines? Com que m'agrada molt. Quan fas una adreça de correu electrònic. Que llavors hi hauria gent que es diria Josep 69. Bueno, és que aquest em penso que el coneixem tots, en Josep 69. O a l'Àlvaro 88. Sí. Ostres, però ha de ser, després, bueno, la gent s'hauria d'inventar molts noms. Molt complicat. Hi ha molta gent, molts noms. Sí, però oi que tothom té un DNI diferent. A mi això, amb la polisèmia, també em té xiflat. És com la vaca del cotxe i la vaca de menjar. Això, escolti... De veritat, no podíem rumiar una mica un nom per l'aparato de sobre el cotxe que no sigui vaca? Jo també penso això. I mañana por la mañana ho trobo d'un... Bueno... Un poc respecte? Què vol dir mañana por la mañana? Perquè, o sigui, si ho dius una cosa que mira, no sols dir porto una vaca a la vaca del cotxe, no, vale, d'acord? No. Però mañana por la mañana sempre es diu això. Clar. No, busqueu una altra cosa, ostres, mañana, ja està, què passa, canvies, mañana. No, però està més diferent, com demà i matí en català. Sí, demà al matí, sí. Ens agrada. Sí, però per això, però quan es posa a la mateixa frase, és on hi ha, on rau el problema. Mañana per la mañana, això en castellà no ho tenen ben resolt. No, home, no, per la mañana. Algú s'hi ha de dir, sí, ja està. És quan com... t'hi trobes tu en aquesta situació no ho dius mai, això, no? No, no quedo mai mañana per la mañana. Ja està. En castellà hi ha coses que no estan, és com lo de l'almuerzo, que a mi, per més que m'expliquin, dir-li almuerzo al dinar, jo això no ho entenc. Sí. Però diuen comer. Almuerzo no és lo de després, lo de l'hora del pati, dels nens. No. L'almuerzo és l'hora de dinar, eh? Ells dinen... Vamos a almorzar. Vamos a almorzar. Vamos a almorzar a les 2. I dic, hosti, que tard, no? Que tard, tio. Clar. I esmorzar és desayuno. Desayuno. Sí, però jo pensava que hi havia aquell de les 12. No, llavors allò és un tentempié. Tentempié. Si podeu, no aneu a Madrid. No. Clar, bàsicament seria això. Esmorzar, dinar, sopar, queda perfectament. Sí. És veritat. Desayuno, almuerzo, cena. No, ja es veu que vas malament, nano. Sí, vas malament. Només de parlar castellà, eh? En Xavier de Blanes té una pregunta. Hola.
Hola, què tal? Hola, Xavier. Jo us faré la pregunta que segurament volien fer els meus fills i no s'han atrevit. Són els del piano. Són els del piano. Bé. Coi. Entrant aquí al búnquer hem vist una cosa que ens ha recordat com us vam descobrir, ai, que és el taller de Brico Heroes. Mm. Els agrada molt i no sabem si hi haurà més capítols. I l'altra pregunta que us volíem fer és, veient que has tingut un aprenent durant tots aquests anys... Parles amb mi ara, oi? Sí. Està clar, no? No t'interessen dos aprenents nous? Dos aprenents nous, els del piano, que es dediquin al bricolatge. Sí. Home, anem a respondre per ordre. Sí, no, la primera pregunta. No hi haurà més capítols de Brico Heroes? I si és tan seguidor, ja hauries de saber, també t'ho vaig dir. No, però els seguidors són els fills. Els fills... És que es va dir que era l'últim, sí, aquell del Camp Nou. La gent a vegades sempre és, bueno, és l'últim, però potser... Però poder, ja, ja, com els grups de música que sempre tornen. Exacte. Aquí està el tema. Ja està el tema, si segur. Està ple de músics que fan anys sabàtics i desapareixen i no sé què, i al cap d'un temps tornen. Tens tota la raó. Doncs nosaltres no ho farem. No tornarem. A veure, no ho farem. Si arribés una oferta milionària de... Sempre es pot parlar. Però... HBO... Hòstia, hem vist Brico Heroes. La porta està tancada. Sí. D'entrada, aquí sortim a negociar d'aquesta manera. La porta està tancada, no hi haurà més capítols de Brico Heroes, ens hauríem de fer milionaris per poder-ne fer més. No, perquè ja està, va acabar. I a la següent pregunta, home, jo és que sense en Jair, hi ha aquesta imatge que en Jair no feia res, però sense en Jair al costat us he de dir que més difícil fer bricolatge. Oh. Perquè et mira i et dona confiança, perquè ell el veus que creu en tu, no? Que dius... aquella mirada de jo no ho sabria fer, però et recolza moralment. No, hi ha esperança. Jo anava allà amb esperança cada matí de veure què farà avui. Sí, sí, sí. No què prendré a fer, perquè qui ha dit a l'aprenent, jo anava amb cap intenció d'aprendre. Jo no volia aprendre res, perquè jo el bricolatge el detesto, però m'agrada que la gent el faci. Sí, sí, sí. Això sí. Per tant, jo anava d'espectador. Però feies de coach al final, eh? Al final... Emocional, perquè ell, uita. Exacte, sí. Exacte. Jo era la part emocional del projecte. Clar, que maco. A mi em servia. Tens allà, va mirant... a més, et manté aquella sorpresa sempre, perquè a vegades estàs a mig procés i ell encara no sabia què estàvem fent. Amb això, no, tranquil, que no ho perdràs si anem seguint fent el búnquer, per exemple. Em tens aquí perquè agafi aquest paper jo. Molt el de bé, no Neus. Saber ben res del que estàs dient. Ni perfecte. D'acord? Perfecte. És maco. Nens petits fent bricolatge, com ho veus? Estaria bé, eh? Podríem fer un spin-off de Brico Heroes, que en vez d'en Jair i jo, que ho presentessin dos nanos petits. Sí. Per què no? Està molt bé, i a més, si sabeu tocar el piano, si algun moment us quedeu en blanc, toca el piano. Ja està, que sempre fa festa. Sí. Volem que tots els nens petits que neixin a Catalunya, a partir d'ara es diguin Josep Maria. Si et dius Josep Maria, el búnquer és el teu programa. Benvingut, Josep Maria. Ara m'estava dutxant i em preguntava, dec ser dels únics tarats que quan em fico a la dutxa m'agrada perdre la respiració, del pal ficar la dutxa a 10 graus i... Sí, sí. Malaltís. Doncs... Això a l'estiu, a l'hivern. Dutxa tèbia, normaleta, no massa freda, no? Els autèntics tarats són aquesta gent que es dutxa amb aigua bullint. Què passa? Que així sortiu més secs de la dutxa? Com si estiguéssiu rentant plats? O què collons passa? Vinga, puta França... Sí, però ara et diré una cosa, llest de merda. A l'estiu, si et dutxes amb aigua bullint, surts perfecte. Sec? Sí? No sec, però no sues. Hòstia. En canvi, si et dutxes amb aigua freda, sues. El canvi tèrmic, acabes rebentat i estàs suant com una truja al cap de 30 segons. Sí? Ah, sí? Em passa això. T'has de rostir i veure coses molt calentes a l'estiu, també. Ah, hòstia, però no és gaire agradable. No, gens. Jo saps no he que... dit que la vida sigui agradable. No he trobat la meva temperatura, però encara. Però tu ho has fet mai, això, dutxar-te amb aigua molt freda? Ho he provat, sí. I no rius molt? Jo sempre ric. Sempre què em passa i penso, ara no riguis. I fas això de nervis, jo de nervis, crec. Sí. Per favor, què és això tan fred? Massa fred, sí. Molt fred. I intenteu no riure. Vull dir, no sé si rieu la gent que feu aquestes coses. No, home, riuen, aquí sí, riuen aquí. Jo no he vist gent a Caldea allò d'aigua freda rient. Bueno, fa aquella cosa, No sé. Difícil trobar el punt de temperatura, sobretot si t'has de dutxar en parella. Sí. Ja ho hem parlat aquí, però... Dutxar en parella no cal, eh?
És que, de veritat... Bueno, Peyu, aquest tema, si vols, bueno, obrim el meló. No, ara, no, ja no, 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 que li agrada és banyar-se amb un llibre. Home, sempre. Ho hem de deixar aquí, mira que es posava interessant, però ens arriba una notícia d'última hora. A veure, notícia que pot canviar per sempre la nostra manera de comunicar-nos. És que s'acaba d'inventar el primer rellotge intel·ligent, el rellotge Rupooter. És un petit... noi, és un petit ordinador que els usuaris podran portar als seus canells. Té un lateral ple de botons i un joystick per desplaçar-se pel menú de la pantalla. Rupooter? Rupooter. El principal inconvenient és que porta una pila que s'haurà de canviar cada dia. Cada dia? Sí, noi. Però si patarà això? El rellotge té calendari, cronòmetre, agenda de contactes i jocs com els escacs i el Tamagotchi. No sabem encara les repercussions que tindrà, però els seus creadors asseguren que d'aquí uns anys tothom anirà amb aquest tipus de rellotges. Doncs de... seguríssim. No si fa... té Tamagotchi, escolta. Té Tamagotchi, nano. Bé, nosaltres ho hem de deixar aquí. Tornem, com sempre, a les 10 de la nit al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Adéu-siau. Adéu-siau.